Que tenia la seva gràcia anar a Madrid, i fer alguna pillereta o tal, anar a Madrid, de festa. Jo ara veig conforme es preparen els capitans i tot això, i m'agarraria por. Possiblement no m'atrevira ara a dir vaig a fer el capità, perquè s'ha fet d'una manera que quasi és una responsabilitat. Possiblement avui, donant-se les circumstàncies que estan donant-se, jo diria que, no ho sé, m'ho hauré pensat molt. No, l'economia d'aquell entonces, i quan em vaig casar, i ho dic així, em vaig casar, com jo treballava pel meu compte ja, i soc pintor, en taller, doncs em feia il·lusió una moto, em vaig comprar una Vespa. Comprar una Vespa, que la vaig pagar a plazo, i així a festes, en aquell entonces no pujàvem les coses a tant. I no vaig a festes. L'any de Filino i l'any de l'Alferes vaig ajudar a arrencar la festa, que s'ajuda a arrencar la festa, vaig col·laborar, vaig anar després a dinar que em van convidar, a totes aquestes coses, i l'any següent de Filino va acabar, entonces ja vaig entrar, perquè ja la situació estava millor en casa, aunque eren 2 quinzets i així de festes, però costaven, encara que foren 2 quinzets, costaven a contribuir. No, jo vaig fer de cavallero i d'esquadra. Vaig fer l'esquadra i després vaig canviar, per cert, que un amic meu que hi a la festa que tu posa el traje, però te donen tu perquè me'l cuides. I diuen Regal, Pep Regal. És un chaval estupendo, però, bueno, vale, lo compraré tot, no? Que se n'eixim un poc de mare. Posa el traje, acompanya el capità, jo tatachant, fent el cabo, tot preciós, tot bonic. Després d'això anem a dinar, jo, Pepe, recorda't encara ens canviem el traje, Vale, no patis, home, això faltava. El traje va parar en Banyeres. És el traje i 2 o 3 més. Això sí, només no una volta, jo ho dia clar, és que el demanaven la porra. Ei, deixa'm un poquet, que està la meva nòvia. Hòstia, tens una altra, per sacar, què collons et dius, i tal, la teva nòvia. Deixa'm, que jo estic disfrutant. Escolta, jo el faig millor que tu, això no és orgull, això és de festa, això jo no soc capaç de dir-ho en de baix ànima, però allí sí, escolta. No passava que jo veia el xaval, mirava el xaval i dic, hola, i tu mare. Un dia anàvem venint dies trons i dic, pues mira, Pepito, entrem, jo li dic Pepito, jo dic, entrem així al circo industrial i farem un canvi. Vam entrar allí, fem un canvi, i estan fent un canvi, el que passa que estàs ahí, pues, dones, no, xiques de la meva edat, d'aquell entonces, i mira, Pepito diu, mira, si un amic que és fadrí. Jo dic, pues sí, soc fadrí. I al moment em peguen per darrere i diu, carinyo, que estic així. Era la meva dona que estava allí. A més, què t'agradaria contar-nos d'aquells anys 60, 70? L'últim any de fadria. L'últim any de fadria, com en aquell entonces, no sé, les festes eren diferents. Jo, primer, el dia dels músics, per migdia, despedies a la nòvia i la tornaves a veure el dia de Sant Jordi per migdia. Anaves per migdia, anaves per la nit i després de festes ja anaves. Entonces, quan la meva sogra era viuda, l'últim any de fadrí, perquè li vas prometre, jo dic, un any, l'últim any. I això va creure. I entonces hem anat la meva sogra i la dona, s'hem anat de viatge a Andalusia, i una tia s'hem anat a Andalusia. I vam vindre el dia dels trons. Doncs imagineu aquests 3 dies que va ser precisament l'any de capità, l'any de Rafael Pasqual, va passar un any així. I després es va acabar les festes i em vas casar en setembre. I la meva dona va dir, però és l'últim any? Jo li vaig dir, sí, és l'últim any de fadria i l'any que ve primer de casat. En l'any 70 la Filà va tornar a canviar el disseny, que també el va fer Luis Solves, i va fer un disseny que és exactament el mateix que ara. L'únic que canviava que els punys eren de metal i la túnica era de pana.
ara és de terciopelo, entonces era de pana. I va ser l'any que la fila va pegar un baixó molt gran, perquè és que entonces, hasta l'any 69, la majoria d'estralles dels festers eren d'alquiler. Diguem que el 70% era de la fila i el resto era equipo propi. Què passa? Que al canviar el disseny, claro, pues moltíssima gent no va poder aplegar a fer aquest traje, que crec que es va calcular que valia 8.000 pessetes en l'any 70, i eren molts diners. Entonces, la fila va tindre que traure el mínim de número, que crec que van ser 14 persones, per poder eixir al carrer. Va ser l'any que el senyor Paco Alcaraz va acabar i va entrar Germán Bou Castanyer. Va ser el que va canviar el disseny, va arreglar la fila també, va ser una altra reforma de fila, i aquest any es van quedar, si no recordo mal, crec que 14 festers es van quedar en el carrer, que era el número mínim perquè no pegueren roda, o sigui, perquè no pegueren turno d'antiguitat. I aquest any es va instaurar la primera roda en la fila d'acte, però es va instaurar la roda no per fer acte, sinó per lliurar, perquè, vamos, a rear-se les 3 dianes, la glòria, les 3 dianes, l'esquadra sencera, processó de matí, processó de vesprà, i el dia estron, vamos, es va fer una roda per poder lliurar. O sigui, avui en dia és tot el contrari, avui en dia es fa roda per fer acte, en aquell temps es va fer roda per poder lliurar. I això és un moment prou crucial de la fila perquè va plegar a estar molt mal perquè les circumstàncies econòmiques no eren bollants i la gent es va emborrar de la fila perquè no tenien poder per poder fer-se un traje nou. Pues nosaltres així, en esta fila, i més en aquell entonces que érem 20 o 25 festers, pues hasta fa 4 dies les esquadres de negres sempre arrencaven de l'1. Entonces, el 1, el 2, anaven fent així, hasta que complien els 11 o 12, més que res 12, perquè, a més, el cavallista sempre, potser, tenien problemes i d'això, però els 11 festers, ahir no n'hi havia problema de ninguna classe, perquè sempre érem, a mi no vull dir els mateixos, però els primers de les llistes, i va ser, això sí que puc dir-ho, la primera esquadra de negres que la fila Asturianos va traure al carrer, amb tots eren festers dels asturianos. Tots els que van néixer en aquest any i en l'esquadra negra eren tots asturianos. I va ser un privilegi perquè aquest any era el centenari i va baixar l'esquadra de negres del carrer Sant Nicolau per la vesprà. Recorde que sempre hem comentat que la fila Asturianos ha innovat moltes coses, no? Va ser una de les primeres files, si no la primera, en baixar maquillats en l'esquadra, en baixar en barbes postisses, que jo això sí que recorde com se les apegaven, vamos, que allò donava pena veure com s'ho apegaven. A l'entrada vam baixar a peu, que anava ell enmig, el meu cunyat, que és el que està allà al costat, i jo a un costat a l'altre. I darrere anava la meva germana i entonces la que era la meva nòvia. I tots els meus germans i germanes, tots a peu. Jo crec que de tot baixar a Sant Nicolau. Pues he baixat a Sant Nicolau i dient gràcies a tots els alcoians. Dir gràcies perquè gràcies a vosaltres estem fent això. És el que sentia jo, més o menys, i molta il·lusió, sobretot il·lusió, sempre. Va haver un cas que el dia Estrons la fila se'n va anar a dinar al Monterrey, entonces anava al Monterrey, i allí crec que estava aparcada la carrossa dels navarros, i era el dia Estrons. I llavors que algú diria, era un lleó, la carrossa era un lleó, i llavors que algú va dir, anem de caceria, i van començar a trabucar i li van pegar foc a la carrossa. Damunt la fila va tindre que pagar la carrossa, i això és curiós perquè, clar, al pagar la carrossa